¿Qué hace Malacara? Para aquí, sí. Estão chegando. Eu passar, gente, eu passar. Aí se manda só. O senhor está... Ah, no, que hi ha vidre. Jo pensava que era més al fons. Ah, esclar, no. Ja va, no va. Ja som. Ai. Ara. També hi hauries d'estar acostumat, no et faci cas ningú. Jo, això sí. Pensava que fora de casa no passava això. Primer que res, benvinguts al museu i espero que la seva estància aquí començarà el concurs de vestits de paper. Aquest any passat vam fer el 48 concurs de vestits de paper. 46 nacional i el 48 ciutat de Mollerussa. Què vol dir això? Que els dos primers anys va ser de Mollerussa i comarca només, i al cap de 2 anys el comitè que hi havia, a través del Ministeri de Turisme de Lleida, van anar a Madrid i ho van donar com a concurs nacional. Que quedi clar, tots els vestits són de paper, cosit a mà i a màquina. No es poden colar ni empegar res. Tipus paper albal, tipus paper de plata tampoc no està permès. Però hi ha un tècnic del paper que analitza les mostres del paper que es fa servir per cada vestit. Se van treure els metal·litzats i ho poden pintar, diguéssim, amb purpurina dorada, platejada, però ha de ser paper que cremi, que faci flama. D'acord? Llavors, el concurs consta de 3 modalitats. Trajes d'època, trajes de fantasia i trajes de moda actual. I els 3 primers premis de cada modalitat són els que queden pel museu. Si no coincideixen amb uns altres premis addicionals, que és l'Agulla d'Or, que patrocina una botiga de Mollerussa, que es diu Lluna de Drap, el que està més ben treballat, el que estigui més ben cosit o hi ha més feina amb agulla de cosir. D'acord? Després Estanislau, un modista de Lleida, patrocina les estisores de plata al disseny més innovador de moda actual. Bridal d'or i diamants, que es dona a la modista que fa més anys que participa o persona que tingui llarga trajectòria al concurs de vestits de paper. D'acord? Sapigueu que cada modista pot participar en un de cada modalitat. No poden fer 2 d'època ni 2 de moda actual. Un de cada modalitat sí. I l'únic que se'ls permet perquè el paper tingui més cos, tingui més consistència, és la frisilina o entretela. Sabeu què és, no? La frisilina o entretela, sabeu què és? Sí. Doncs igual, la que s'empegui com la que no s'empegui, les dues són vàlides, perquè el paper tingui més cos, tingui més consistència. El paper que fan només és paper pinotxo, paper crespó, paper rissat que diem nosaltres, que el treballen, l'estiren i després posen la frisilina. I amb la frisilina, que també us ho ensenyaré ara, és quan el paper té més cos, té més consistència, es pot treballar i no s'estripa tant. Veureu diferents treballs, cordonets, flors de paper. Doncs aquí, si us hi fixeu, veieu cordonet, no? I veieu l'acabat del cordonet, no? Llavors, com ho fan més? A veure, de pintar això en dorat i plastic, no ho poden fer amb pintures plàstiques. Ho han de fer, diguéssim, amb pintura amb esprai, d'allò que venen els xinos, que dic jo. Aquell esprai, que llavors ho poden... Veu que aquí s'ha despintat una mica? Ho veieu, no? Doncs això és el cordonet de paper, que hem pintat amb aquest esprai, i ha quedat dorat, ho veieu, no? Després hi ha aquesta malla, veieu aquesta malla, un cordonet. Això que hem fet, un paper arrugat, i després han anat cosint amb la base de friselina. Ja veieu que això és com un ganxet. Però hi va deixar unes mostres de les bobines de fil de paper. Llavors els hi vaig passar a les modistes i em van dir que no, que elles, els que fan fil de paper, se'l volen continuar fent elles manual o al motaladre com lo fan. Llavors fan tires de paper així, veieu? Paper pinotxo, paper crespó, aquest paper normal, que venen a les llibreries. Llavors això, fan aquestes tires de paper. Ho poden anar fent estisorant, però clar, és més fàcil anar a una fàbrica, anar a una impremta, o anar a un ajuntament i dir que em tallaríeu aquestes fulles. Sabeu aquelles màquines que hi ha de destruir documents? Que el taladro sempre a la mateixa marxa i va entrenant. Van carregalant, que es trenqui, normal que se trenqui. Doncs quan se trenqui, llavors què fan? Fan un uset de puntaire, que és aquest diu que no es nota, i llavors continuen. Així és com fan el fil de paper. Ah, sí que trobo forat, sí. A veure, agafeu. Aquesta malla, sapigueu, podeu agafar ja, que és de paper. Us ensenyo això del forat, perquè veieu aquí que no hi ha el fil. A veure, el jurat sempre valora més el fil de paper que no hi ha el reforç. Però clar, quan són tirades molt llargues, si això tingués 4 o 5 metres, amb el pes sol se trencaria. Doncs fixeu-se, això perquè veieu que és fil de paper. Però fixeu-se quin treball que han fet, ho veieu, no? Què va conèixer l'orientat? Aquest és l'apartat dels dissenyadors. Llavors, això és el que us he ensenyat abans,
Què és la frisilina? Això per concursar no és vàlid, perquè això és la frisilina on té la com a reforç, sí. Però clar, per un vestit de núvia ho havia de fer així, no? Aquest és d'Armand Bàsic, que fa uns 3 anys que va morir primers d'any i com era un empresari català el van fer com a homenatge amb ell. Fer aquelles senyores del museu. Veieu que fa aquest dibuix com una cara? Sí, pues llavors, i aquí fa un cordonet, i ho hagin fet així, Veieu el treball? Això està fet a mà, Perquè molts me van dir, això no, això està fet a mà. Això són les flors, el treball, com ho han anat doblegant, la màniga, i aquest està fet de tovallons de paper. Que si ho toquéssim així, dona la sensació com si toquéssim vellut. Aquest també va ser un primer premi. Tot és una malla de paper. I fixeu-vos els acabats de sota, que ho fan, ho veieu, no? Perfecte per tot arreu, I sabates. L'adaptació de la passarel·la desafia de nou a la moda urbana, incorporant l'impuls del passat sense deixar de banda la sensualitat i feminitat que fa imprescindible la bona selecció de colors i els detalls inacabables. Destaquem la realització del vestit íntegrament en fil de paper, simulant xarxes, i el cos amb motius de fermalls fent referència a la vella Agnès i les batalles de Tirant lo Blanc. Tot és un cordonet de paper que fa conjunt amb el vestit que porta, ho veieu, Els polits que hi ha, això m'encanta. Que sí? Com ho han anat enganxant, veieu? Fa tot el coll, les mànigues i tot. Aquí en tenen un altre de la Letícia també, que va portar quan va anar a la boda de Copenhague, dels príncips de Dinamarca. Tot el corpinyo, fixeu-vos bé, ha estat tot brodat a mà, igual que l'altre. Hi ha el foradet i després hi ha el reforç que queda com aquest estampat, que ho veieu? Després també veieu totes les fulletes que van fent i tot el richelieu, que ho veieu? Tota la part de baix, tot el richelieu, tot l'acabat de mànigues, l'acabat d'aquí la cintura i tot el brodat, que ho veieu del coll, que està brodat tot directament. Com han anat caragolant. Heu vist el repunt de les fulles? Heu vist tota la malla que porta al cos? I després fa la faldilla així abullonada amb 2 tons de verds. Ho veig del que hi ha, Aquest és aquest any, passat. Ja és el mateix que allà, la gravadora dels forats i tot això. Aquest va guanyar un part del tercer premi, va guanyar el que se'n diu les estisores d'or o de plata. L'any 2007. Imagina que hi ha molt treball amb això, perquè imagineu-vos la mà de flors que hi ha. Per aquí, per aquí... Original. Són bons. Per crear l'efecte desitjat s'ha utilitzat paper higiènic, que són aquests palets que veuen que cauen, això és paper higiènic. El vestit es complementa amb sabates i adorns al cabell, després de moltes hores de feina transformant i cosint tot a mà. De volanderes de cartolina farcides en fil de paper, del qual es tallen unes tires de 5 centímetres torçades a mà. Porta 4 tires de flors fetes a ganxet amb el mateix fil. L'abric porta un caneçú de forma al coll, fet de punt d'abella, on surten unes mànigues. El vestit en si és un vestit d'Òscar de la Renta, imaginació, 0. Què fan llavors? Doncs els afegeixen coses seues. Li van afegir aquesta jaqueta de punta al coixí en fil de paper. I els van afegir d'elles. Llavors, clar, imaginació ja no és un 0, si no és una algo més. Mai pintura, L'únic que pots pintar són amb esprais dels xinos o aquarel·la. Per què? Els xinos perquè no són
metalitzats. Els restos són metalitzats, com hagi de dir. Així, la punta del coixí que es veu per aquí. Imita perfectament la naturalesa dels antics, com es podrien fer aquells vestits de fulles, però està fet de paper, conjunt de faldilla llarga, asimètrica, brodada amb aquests motius florals. Va ser el primer premi ja dels Josep del Guaire, aquest d'aquí, de la Camela. Així, la punta del coixí que es veu per aquí. Les rases no són molt complicades, no? També. És la mateixa nota. No, cada any els premiats ho veiem. Això són els lluentons aquests, tot els components de fil de paper, daurat. I els lluentons aquests són fets quan agafes una exposició de fil de paper. I modo actual. Però per almenys, entre aquelles mostres que us he ensenyat i això, puguem veure una mica clar el que és els vestits de paper. D'acord? Però aquest sapigueu que va ser un tercer premi de fantasia d'aquest any passat, que el van fer les senyores d'aquí al museu, que són les senyores que arreglen els vestits, que quan anem a les desfilades, quan s'estripen tornen a portar la freselina, els tornen a cosir, els tornen a repassar. Llavors aquest és la dona Flor de Dior. Jo la veia en una revista i com jo no l'havia de fer, doncs he dit amb elles. Podríeu fer aquest vestit, que és molt llamatiu, que és molt original. Doncs és la dona Flor de Dior. Rissant el paper de cada flor, veieu, no? I després hi ha el collaret. Doncs aquest va ser un tercer premi de fantasia d'aquest any passat.
Veu que el fons es veu blanc? Ah, sí, sí. Doncs ho han anat pintant, aquestes purpurines que us he dit jo. Després fixeu-vos el fuet, o l'àtec, o com vulgueu, que és paper que han anat enrotllant, ho veieu, no? Si ho desfaig surt un paperet morat. Si ho vaig caragolant, que ho han pintat, i veu que del tocar han anat marxant la pintura. Però si ho enrotllo, queda el dorat. Després fixeu-vos també totes les trenes, la malla que fa, i només perquè us fixeu la feina que hi pot haver, veu aquest cinturó d'aquí que té morat, rosa, cinturó, només el cinturó, i perquè veieu l'acabat i que tot és un cordonet, veieu l'acabat? Ah, sí? Veieu el paper, com han anat enrotllant el paper? Oh, sí. Ho veieu, no? Doncs llavors només fixeu-vos la feina que hi ha només per fer aquest cinturó, ho veieu, Doncs ara imagineu-vos tot el que té. Les flors del pit, veu que són rosetes petites fetes i cosides una per una. I això que veu en platejat és que han donat aquest cop d'esprai, només esprai, en platejat. Doncs això sapigueu que és l'apartat de fantasia. I aquests són 3 primers premis de fantasia. Ara ens anirem als d'època. Ara bé, allò que us dirà, fixeu-vos tot les flors que fan, totes aquestes flors. Sempre retallat i cosit, Llavors fixeu-vos també tot aquest cordonet, veieu aquest cordonet? Que també és un cordonet de fil de paper. Aquestes boletes, que n'ha caigut alguna, són boletes de fil de paper. També fixeu-vos el detall de les mànigues, que ho han fet perfecte, ho veieu, no? Veieu, el detall dels botons, ho veieu, no? Heu vist les tavilletes de dalt i també fa el mateix acabat enganxet? Ho han anat ajuntant, ho veieu, no? Sí, sí. Després el polissó, i si alça el polissó, la punta és fins dalt, ho veieu, no? Sí, fins dalt. Després hi ha la torreta de dalt, llavors ho planxen, amb una mica de vapor, ho planxen, no? I llavors queda quan queda aquest arrugat. Fixeu-vos també el barret, fixeu-vos el tall dels flors de la solapa, les que porta a dalt el barret. I després els volants, ja us he dit, ho veieu, no? Tot repuntat damunt del paper. El polissó es realça amb uns recollits que formen un llaç i detalls florals, tot complementat amb barret i arracades. Això ho posarem a exposar. Però de moment, com ho comentava moltes vegades, perquè ho pugueu veure, he posat una fotocòpia. Aquí també que hi havia un senyor que s'ho mirava, és un premi que vam tindre dels primers anys, l'any 69, a la coronació de la Farativa. No sé si us en recordeu, que era aquell vestit tan maco. Veieu el primer i veieu el segon, que és de paper. I aquí teniu el vestit acabat, que veieu que s'assembla bastant a l'original, ho veieu, no? Tot el brodat està brodat a mà i directament al paper, ho veieu, Heu vist el ram? És de flors de paper. Aquest vestit sapigueu que té més de 1.900 hores de feina. Més de 1.900. A 1.900 potser van perdre el compte ja, Llavors, què passa? Que també, a part de les 1.900 hores, la Caixa els va subvencionar els materials. La reina d'Anglaterra és d'Escòcia, i Escòcia és molt típic. Llavors ella això ho té brodat als trajes. I després han anat enrotllant, ho veu? I així queda el cordó. També fixeu-vos bé amb la capa, perquè la capa té més de 6 metres de llarg. I fa aquest tipus d'espiga d'ordi, que també és típic d'allà. Està tota brodada directament al paper. Les joies, ja veieu, les perles i així, és pasta de paper matxer i el de més també, i pintat. Fixeu-vos bé amb la capa, està tota brodada directament al paper. Aquest vestit té més de 1.800 hores de feina. El va fer Caterina Montaner de Sant Joan de Vilatorrada i el va fer com a homenatge a les puntanys. Però fixeu-vos, això és punt l'aranya, i això és punt la verge. Tot això és fil de paper
que va ser de les primeres que va fer punta al coixí amb fil de paper. Però sapigueu que el fil de paper d'aquí, aquí no hi ha el reforç del fil de cotó. És fil de paper sol, d'acord? Llavors fixeu-vos també tot el munt de treball, fixeu-vos el detall, que ben combinats han fet els colors i que veieu els acabats i els polits, me va dir una senyora, l'acabat i el polit que està. Ho veieu, no? Els de aquest costat també ho vist? Fixeu-vos, les joies aquí no són de pasta de paper, que ho veieu? És un medalló i unes arracades de paper cosit. Llavors, aquí, clar, té molt més mèrit perquè tot és completament de paper. Llavors, aquí també teniu el mateix, un primer premi del 97, que coincidís que també és la Caterina Montaner de Sant Joan de Vilatorrada. Ella sap que primer va vindre el Cancan, un marinyac de les Rulles que dic jo, i aquest se'n diu tornant al polissó. Tota la punta al coixí, igual la marró que la blanca, és punta al coixí fet amb fil de paper. El paper és paper d'estovalles de restaurant. Fixeu-vos els tirants i fixeu-vos l'acabat dels calçons. Ho veieu, no? Està fet amb paper. I per què ho veieu, ho veieu, no? Ho veieu, Fixeu-vos també tot el corpinyo, tota la solapa de dalt, les flors que ha fet, el ventall, urbano, ho veieu, no? I a veure que no mos deixem aquests aquí baix, ho veieu, I després fixeu-vos el llaç també, ho veieu, no, el llaç? Heu vist també? Els ombros, les flors, el detall de les flors del cap, però fixeu-vos tot el treball que arriba bé, que potser es farà en les successions de Víctor Europeu. Això també es farà, però clar, fa només, però només fa 2 anys que ho veig, encara és la cosa. I any. Escolta'm, que t'espavilis, Agustí. No es veia res. L'olso igual, la meitat veieu que porta ganxet de fil de paper i l'altra meitat que porta uns pelats de sota. I aquest d'aquí és el vestit 10, aquest amb 50 anys s'ha fet cap com aquell. Aquest vestit és el de la jaqueta, són pantalons de punts, el paper que queda a la roda. Llavors això la tindré molt ressò aquí a la comarca i als 2 anys aquests primers se va fer només a nivell. Hi ha acabats d'això. I de les aranyes en dieu? Sí, una aranya i pula verge. No, això és pula verge i diu està per la banda. I llavors tot això, i veieu, imagineu el prim que és fer aquest fiera. El primer aquell d'allà a la punta és de la Portella. Aquell vestit el van fer 3 senyores de la Portella. Original, no? Sí, bueno, m'ha deixat. M'ha deixat de... Fixa darrere. I veieu que està acabat, tot això, si us costa una roda fer el repòs... ...1847, segle XIX. I tot, absolutament tot realitzat, encara que sembli mentida, de paper. Però els acabats. El regne d'Isabel II està confeccionat en paper avisat de color gran
du moltes perles fetes de pasta de paper i trenes de paper. Són col·locades. Ara estan empegades. El dia punt són les empegades amb pega. Llavors, el que fan les senyores aquestes és, a mesura que van pintant amb l'esprai de la... pinten tot i després al costat tenim... Està ajuntada amb unes trenes pintades de color daurat. Porta un coll en plecs per donar-li més amplitud i amb dues voltes d'una fina punta feta de punta de coixí. Com a complement s'hi una corona i un collaret fets de paper maixé, també d'una bossa de mà i un ventall. I el vestit de tot això és les bandes de l'enxeta de la pena, les floretes igual. La filla va treure... Això no vol dir que tens que fer la mà. Això és la mitja. Llavors, clar, també va sortir de tot. L'home, amb el pingüino, la sorpresa... Franges amb fils enrotllats i un acolxat fet amb tires de paper arrugades. Es complementa amb una gran capa, joies a joc, una gran corona i ventall. Pues sí, perquè no participa al concurs. Ah, sabia dir.